Bona nit, benvinguts. Avui tenim un músic que no sé si fa de psicòleg per poder ser músic, o és músic, i ens ho explicarà, sí. Que a més és alanista musical. Eh? Aquí ets alanista musical, Carles Areu. Sí, perquè la meva filla es diu Elena, ho dius per això, no? Sí, exactament. Ah, no, però la que estic enamorat del món grec. Sí. Sí, cert. I vas a... Hi vaig sovint, sí. A tocar l'harmònium. Sí, l'orga. Bueno, l'orga. No, això no és horari infantil, eh? Vull dir, vale, vale. No ens toquem coses que no són. No toquem, no toquem. Ets aquí perquè demà hi ha el tio més important del panorama musical d'aquest país, sí, que és el més gran i el menys considerat, i que es diu Toti Soler. Cert, cert, cert. Sí, sí, hi ha un concert a les 7 de la tarda titulat Tot i Més, perquè serà la Mercè, un concert... No? A l'Auditori de la Mercè de Girona, sí, a les 7. Per què Tot i Més? Perquè potser serà un dels concerts més especials o singulars que ha fet mai en Toti. En Toti es mostrarà a ell amb el seu art, les seves cançons, les seves versions instrumentals de temes fets al llarg de molta història de música i de bons dits. És del 49, aquest tio, eh? Sí, sí senyor, és del 49. I després l'acompanyarem gent, els més potser significatius són en Nan Mercader, percussionista de llarg recorregut, i en Tomàs Pujol, això que en diuen ara un baix emergent, però per mi... Emergent? Ja, diuen, sí, però és un tio que té una classe, un nivell a l'hora de tocar el baix, no, que junta la tècnica amb la sensibilitat, i aquests dos l'acompanyaran. Primer tocarà sol i després ben acompanyat. Ben acompanyat per aquests dos amb temes seus. Sí, i després d'altres també intervendrem, dues noies que canten molt bé, jovenetes, que es diuen Tara i Delia, que es diuen Crazy Cat Lady, com a duo, i jo mateix, també fent cançons al·lusives a la música i al verb i a la paraula d'en Toti. Per tant, Toti toca ell i és acompanyat per i versionat per tota aquesta penya. Està bé. Mm-hmm. Sortirem a les 11 de la nit, d'allà, no? No, no. En principi està previst una hora i mitja de concert, però això, si no hi ha un gran entusiasme, que després sí, es podria perllongar. Perquè en Toti, quan ha agafat la guitarra, no para. És un apassionat de la música. Per què? O sigui, en Toti té la Creu de Sant Jordi i el Premi Nacional de Música. Sí. Això no ho té tothom. No. I per què no té la consideració que es mereix aquest home? Estic molt d'acord amb el teu idea. No, en Toti no té la consideració que es mereix. El que passa és que aquestes consideracions no obeeixen a interessos musicals, de qualitat musical, ni tan sols a interessos de divulgar la cultura catalana expressada a través de la música, sinó que qui ha de considerar de veritat són aquests poders que busquen la música xumba-xumba, busquen la música fàcil i que el que volen és fer-hi diners i fer-hi calés. La cultura ha fet un mal favor a gent com en Pi de la Serra, ja a temps en Tete Montoliu, ara amb en Toti Soler, no donant-los la consideració. Ni en l'educació, ja amb els nens ben petits, explicar-los qui és aquesta gent, que seran història en la música catalana, ni tan sols després en la divulgació i en la difusió de concerts. Va així, però és que el món va aprendre així, Jordi, que t'he d'explicar. Sí? No fotis. Ho sabies. Quan tingui la teva edat ho sabré, això, no? Molt bona aquesta. Escolta, en Toti estava el segon Canet Rock, ja. Sí. Va tenir una actuació rellevant a l'Olímpia de París. Sí. Ha treballat sobre els grans poetes d'aquest país, a part de les dues consideracions que he tingut, de la Creu de Sant Jordi. Sí, i... sí. Però, a més... La seva col·laboració amb molta gent ha ajudat a fer gran a molta gent. Amb Ovidi van tenir... Ovidi Molló, 20 i pico d'anys treballant junts. Ovidi, un altre personatge no prou considerat. I tant. El Cuià. Sí. A Alcoi encara hi ha pintades, a part de que hi ha un monument de record a l'Ovidi, encara hi ha pintades.
de record a l'Ovidi, un personatge, i el vam deixar fondre de mala manera. Hosti, sí. Som mal agraïts, eh? Punyeteros. Sí, sí. Sí, bueno, jo crec que tu o jo o molta gent no seríem els malagraïts. Els malagraïts són els que tenen molt més poder que tu i que jo. Molt més que en tenim, vols dir, tu i jo. Sí, molt més que en tenim tu i jo, junts i, sí. I sols i separats i acompanyats. Sí. Sempre ens trobem amb coses d'aquest tipus de... Bueno, en fi, ara pensava en aquesta setmana, que ens hem, en divendres passat, que ens vam trobar en un altre lloc, també sí. De desconsideració. És totalment. A dir, el cas Dixan, eh? Allò que es va dir, no sé què, l'operació Estany i tot plegat. Hòstia, operació Dixan, tu. Però... Que fills de puta, no? Que fills de puta. I això de l'operació Dixan, abans tot i parlant de falta de reconeixement, ja és greu. Però és que el que van passar, el que va mostrar l'altre dia a la Porta del Món amb aquest documental i el col·loqui que hi va haver-hi, és sagnant. És propi d'assassins que es diu que viuen en democràcia i exerceixen la dictadura. La dictadura d'uns pocs contra el sentit general de la gent. I això, malauradament, es fa extensió a molts àmbits de la nostra vida ciutadana, crec jo. I en el món artístic, clar, també toca, també paguen. Allò que la justícia és igual per tots és la primera idea que t'expliquen i la més falsa de totes. Mentida podrida. Mentida podrida. Mentida podrida. Anem a Grècia? Anem-hi. Per què ho portes escrit en grec, lo de animals? Què diu això? Això... Ah, com va anar el concert aquell? Que vas portar el grec fa molt temps. De... Bueno, l'últim concert va ser l'any passat, sí, el 5 de febrer, sí. Ara farà un any. Sí. Va anar extraordinàriament bé, perquè va... Sí, tu un dia agafes un barco, te'n vas a Grècia, sí. A la illa famosa. A Santorini, sí. A Santorini, i trobes un grec que toca una cosa estranya i te n'enamores. Sí. Sí, sí, va anar així. Encara amb més detall diríem que el 2013, que vam anar-hi amb els que érem els tres quarts, que en aquells moments hi havia la Isabel Boix, en Llorenç Pujol, en David Güell i jo, anàvem per allà després de que s'hagués mort la Cati Noguer, Cati Flowers, que li dèiem, el 2013. I vam anar allà a fer-li com un homenatge perquè ella també se sentia hel·lènica. I vam coincidir amb en Manolis Fitros, sí. Un gran bazuquista, a la seva taverna, a la taverna del seu pare aleshores, i vam fer una jam, vam tocar junts, ens vam entendre molt bé, i en aquests moments en Manolis Fitros va fer una versió d'una cançó que es diu Cati Flowers, que jo li vaig fer per ella, que va ser acollonant, allà ens vam posar a plorar, ens vam fer amics, ens vam jurar amistat eterna, i a partir d'aquí hem fet contactes, i en Manolis Fitros està a un nivell semblant en Toti Soler, tocant amb aquests músics. Jo que sóc un aficionat a la música, que la meva professió no és la música, sinó la meva vocació, tocar amb monstres d'aquests nivells no et fa petit, et fa més gran i sobretot et dona un plaer enorme. I un plaer que de vegades és compartit i recíproc. Has citat una cosa que és l'amistat amb aquest personatge. Sí. Això és el més gran del món? És molt gran l'amistat, sí. No sé si el més gran. És la relació menys interessada? Sí, clar, si és amistat, és amistat incondicional. Va, tu que ets un psicòleg, ara fotre'ns una tesi doctoral sobre l'amistat sense interessos. Ens destruiràs el plató. No, vinc armat. Encara que m'agradaria tenir el verb de la paraula per tirar alguna... És la cadira que estàs moguent, això és igual, no passa res. No passa res. La tretzo d'aquest programa és absolutament ascètic, vull dir que no... És agradable xerrar aquí amb tu. Està bé. Doncs parlàvem de l'incondicionalitat. Sí, de l'amistat. Sí. És a dir, l'amistat incondicional a partir de moments com aquest, sí. Que és una de les coses més importants del món i que no ens la podrem emportar, però que tant de bo. Sí, que queda dins. És que l'adjectiu és lo maco. L'incondicionalitat. És a dir, una amistat que no sigui incondicional no és amistat. És com l'amor. Un amor que no sigui incondicional serà un rotllo, una altra història. Però és que si és important, el que sí que és important, ho dic com a professional, com a psicòleg, seria la incondicionalitat amb tu mateix. Tenir amics és important, però sigues amic de tu mateix. Que vol dir que et sàpigues entendre, que et sàpigues portar i que et sàpigues donar suport, vagis allà on vagis, la caguis o l'encertis, triomfis o fracassis. La gent que t'ha sentit no dormirà aquesta nit. Per què?
pensant en això, és com l'acudit del frare i la barba, saps? Aquesta reflexió és molt colpidora, que es diria. Gràcies. En català. No, jo crec que, mira, parlant d'en Toti, amb qui m'hi uneix una molt bona amistat ja en aquests moments, aprenc molt també d'ell quan explica coses de música, però és que quan explica coses de música, de com composar un tema, explica coses de la vida. I diu una cosa que li agrada dir és fer música i composar són tres notes. I fer música és fer-ho senzill. I sobretot, acaba dient, autèntic, natural, que sortir de dins. I a partir d'aquí són idees que venen de com composar la música, com fer la música, que ja Bach ho feia així, de qui ell també ha begut, però també de com composar-te tu amb la pròpia vida. Fes-ho senzill, estigues amb tu, vés amb tu, explica't, expressa't, comprèn-te i acompanya't. I acompanya't incondicionalment. Per tant, l'acompanyament incondicional a un mateix és bàsic pel benestar emocional, com també l'amistat, quan és amistat només pot ser això, incondicional. Això parteix de l'acceptació. Gràcies, sí senyor. No, és que... no em donis les gràcies, perquè t'acceptes a tu mateix? Sí. Sí, sempre. Ja n'he pres. A base d'hòsties n'he pres. A base de... D'hòsties n'he pres. I a base de dir, bueno, tio, amb l'esburro, on vas? No siguis quiripolles, collons. I llavors m'ha agradat això i t'he dit gràcies perquè dones peu que parli de dues coses en la persona. Hi ha l'acceptació i la superació. La societat actual promou la superació. Però la superació de vèncer els obstacles, tira endavant, creix i creix, fins a arribar a això tan pervers de la nostra societat de fa temps, d'arribar a voler aconseguir més, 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 fins a l'infinit, que és una roda que no para mai. La superació ven. Per això es compren productes, per això es compren cotxes més, més bons, perquè jo he de superar el veí, he de superar l'altre. Llavors, la idea de la superació està bé si és feta des de l'acceptació. Llavors hi ha superació i acceptació. Acceptació també considera limitació? I tant. Acceptar les limitacions és pau, és tranquil·litat. Acceptar-te tu mateix, explicar-te tu mateix. I després d'explicar-te et pots retreure perquè és burro o pots dir, bueno, jo sóc així. Com instrumentista ja no vols anar a la Filarmònica de Berlín. No, que va. Impossible, no? Perquè si planteges que vols anar a la Filarmònica, la teva frustració serà constant. Constant, i patiré, sí. Perdona, que ho he arribat al terreny de l'exemple per entendre-ho. Sí, sí. Vull dir, hi estem. Si jo vull ser Larry King ja l'he cagat, perquè ja no donc. No. Sí, i llavors és que és molt, molt vella, vella en el sentit de bonica, l'acceptació, perquè també és fàcil. Perquè l'acceptació no és conformisme, l'acceptació és natural, t'hi porta, no és el pujar i pujar, escalar i obtenir i més i més i més, que això, bé, per què el ric no és mai prou ric? Collons, perquè quan té 10 vol 15 i quan té 15 vol 20 i així successivament. Perquè mai s'ha preguntat què em farà dels diners. Sí, perquè està empresonat perquè no s'accepta el que té i sinó que vol més, vol més. I per exemple, el que més és capaç de fer les mil perreries, com el món polític d'avui dia, que és una gran mentida. L'altre dia en el documental parlaven d'un Mustafà, em sembla que era, un noi marroquí. Un personatge transcendental a la història de Banyoles. Sí, segur. Tampoc reconegut. No, clar que no. Perquè no té la medalla de Banyoles. La té mossèn Pere Bach, però no la té el Mustafà Xaimi. Escolta, tornem. Estàvem parlant de la felicitat. Que en Toti estaria content. Toti va dir, hem anat a fer un programa de televisió parlant de tu i hem acabat justificant el camí a la felicitat. El camí a la felicitat passa, jo diria, entre altres coses, no hi ha fórmules exactes i segures, però el camí a la felicitat passa per l'autoacceptació, per l'acceptació de tu mateix. I l'acceptació que també vol dir fidelitat a tu mateix. En Toti no pot fer música xumba-xumba, no perquè no sigui capaç de fer-la. Sí, ja la podria fer perquè és molt fàcil, tirada, programes que fan aquests de la tele, l'Eufòria, o Benidorm Fest i coses d'aquestes, és xumba-xumba i és la cosa per ell que és com cosir cantar. Però no ho farà, o no crec que ho faci, vaja. És que ni li agrada. No, perquè seria infidel ell mateix.
perquè estaria parlant d'una manera que no li és pròpia. És com allò de guanyar-se la vida o ser feliç. Un altre gran dilema, guanyar-se la vida o ser feliç. Sí. Has de guanyar-te la vida per ser feliç, però no ser feliç només per guanyar-te... Ja t'he entès. Ja. M'estic fotent amb un embolic que no calia, perquè no. Estàvem parlant d'un concert que es fa demà a les 7 a l'Auditori de la Mercè. Sí. I que pot ser un dels concerts interessants que hi hagi en aquestes comarques nostres, per no dir província, dels últims mesos. Jo crec que serà, com retornant a el que dèiem al principi, jo crec que serà un concert especial, original. Està bé, potser en Toti m'ho sabrà dir després quan hàgim acabat, però jo presumeixo, intueixo que serà un concert únic. Perquè ell és un instrumentalista, a part de compositor, sí. És a dir, esclar, hi ha molts compositors que s'ajuden del piano per la composició, sí. Però no són grans pianistes. Sí. En canvi, com a guitarrista... És l'hòstia. Sí. En tot i és compositor amb unes idees harmòniques que se'ls ha currat al llarg del temps, per mi, fora del comú, extraordinàries. És compositor, és un instrumentista, és i sap traslladar amb l'instrument, guitarra, allò que ha composat, i fins i tot amb aquella veu que té, que no és de tenor, però que afina tant, és cantautor. Ha fet cançons bellíssimes, poemes que ha musicat, que per cert, una curiositat, em dius que El nostre amor, una de les cançons conegudes que ha cantat en Toti, o La petita festa, són cançons que va composar perquè el seu pare, que era metge i músic, li fotia poemes d'en Joan Vergés o d'en Marià Manent sobre la taula, i ell, en aquells moments, 16-17 anys, els composava. I són cançons que han aguantat al llarg del temps. És una curiositat sobre en Toti. Toti, quan la vas fer, em dius, que El nostre amor, que és un poema d'en Joan Vergés, la vaig fer, mira, quan el meu pare em posava el poema sobre la taula i anant-li fotent. Per tant, és cantautor, també. És compositor, gran instrumentista i cantautor. I de què et ve la relació? De què em ve? De que un dia ens vam conèixer... Tens relacions curioses, eh? Sí. És un valor a la seva vida, el teu actiu. Quan fas el currículum per anar a treballar en una empresa, ho poses tot en el teu actiu, totes aquestes relacions que tens? Perquè defineixen molt la manera de ser d'una persona a l'entorn en què es mou. Jordi, allò de la bona sombra. Jo sóc un enamorat de la persona. Hi ha persones que trobo molt atractives i per tant faig per veure'ls, per trobar-los, i llavors interaccionem més o menys temps, més o menys bé. I jo estic enamorat de la persona amb Annelies Fitters, estic enamorat de la persona amb Nan Mercader, d'en Tomàs Pujol, grans músics, però que també podem, i evidentment d'en Toti Soler, perquè podem connectar i perquè la riquesa en la connexió és tan, valga la redundància, rica, és tan atractiva, tan interessant. I jo lamento que, tornem al principi, que en Toti sigui un artista com a la Copa un Pino, un artista que és genial, és genial, tan poc considerat per qui no ho considera segons què. Però jo crec que en Toti l'ajuda molt el reconeixement d'una conversa, d'un amic, l'ajudarà molt que la gent el vagi a veure en aquest concert a Girona, perquè vegi que el reconeixement segons d'on es busca no els troba, sinó que el reconeixement està amb gent que saben apreciar el que està dient aquell home amb la guitarra, que més enllà de la veu, que més enllà de les notes que hi posa, t'està explicant essències del ser humà, animals emocionals, m'agrada dir com som. És una recomanació que faig amb tota la sinceritat, amb tot el cor. Aneu-lo a veure, home, aneu-lo a veure demà, encara pot ser que quedi alguna entrada, aneu-lo a veure, perquè presumeixo que serà un concert únic. Qui organitza? Perquè he vist que hi ha una web per entrar a buscar les entrades. Sí. Qui organitza això? Un Ateneu? Oficialment l'Ateneu d'Acció Cultural de Girona, que es diu ATAC, sí. Però ah, que, esclar. L'ADAC. Però que jo ja hi estic ficat i, per tant, a nivell fàctic, a nivell pràctic, doncs, amb un altre amic de l'ADAC i jo organitzem tot això. Però sí, oficialment organitza ADAC. A més, ets
promotor. O, esclar, el concert del febrer de l'any passat. Sí. Si no hagués sigut tu, qui l'hagués... No ho sé, soc promotor i actor. Soc promotor i actuant. Jo surto tant allà demà, en el concert d'en Todi sortiré, com vaig sortir amb els grecs i bueno... Potser explicar què vol dir això de psicomúsic. Jo em considero psicomúsic. Ah, sí, ja ho he vist un bon lloc escrit. No m'he atrevit a dir-ho per si era un insult. No, no. Podria ser, però psicomúsic així no. Psicomúsic, jo soc psicòleg de professió de molt de temps i músic d'afició. Bé, soc psicòleg per afició i per professió i soc músic perquè faig de músic i no em guanyo les garrofes fent de músic. Però soc amateur de la música, però m'agrada dir que soc amateur en el sentit més literal de la paraula, que vol dir que estimo la música. Amateur és l'amador, el que estima la música. I llavors he juntat, ho dèiem al principi, he juntat la psicologia amb la música. Són com les meves dues potes. I si fossis paleta, com ho faríem? Si fos paleta? Sí. Paleta i músic? Sí, paleta o músic, allò que sona malament. Paleta o músic, sí, ignorant de la música, una mica ignorant ja ho soc, paleta o músic. Sí, no quedaria massa bé. No ho sé, llavors no ho sé, perquè no ho he viscut això i no crec en la reencarnació, no sé si una altra vida ho seré. Tampoc creus en el WhatsApp. No, és que jo tinc un telèfon de simonònic, sí, no en tinc de WhatsApp. Facilita la vida aquest tipus de comunicació? Aquest tipus de...? Comunicació, xarxes, estils de... Sí. Perquè està per parlar amb tu, hem d'utilitzar sempre alguna persona de bona fe. Bueno, sí, però com que hi ha hagut ganes de connectar, si vols connectar amb Google, és igual si encara que anés amb estilogràfica i paper, ja ho faríem. La voluntat de veure's és més important que si és un WhatsApp, un SMS o una d'allò. Encara queden entrades, no ho sabem segur, perquè això ho gravem el dimecres i la matarem el divendres. I cap gent a l'Auditori de la Mercè, no ho recordo. 200 i unes miques més. Mare de Déu. 220, em sembla, però bueno. 220, és una mica menys que el municipal, l'Auditori. Sí, per ahí, sí. Sí, no ho sabem, estem gravant això dimecres, com has dit, i no sabem el divendres com estarà. Palmareu? Palmareu, econòmicament. Si palmarem? Sí. Què vol dir palmarem? Palmar vol dir que no fareu els calés que necessiteu per pagar-ho tot plegat. No ho crec, i en tot cas crec que irem molt tau a tau, i això no és una cosa que fem, ni en Lluís, el meu amic, per negoci. Però en Toti s'hi guanya la vida, amb això. En Toti? Bé, és igual, ara ens estem almerdant. En Toti cobrarà, i en Nan, sí, cobrant, sí. És igual si palmem o no palmem. Sempre hi ha d'haver-hi algun intermediari. O sigui, normalment, en les activitats comercials, els intermediaris són els dolents. En les musicals sempre són els pobres desgraciats. Pot ser, però jo em considero molt afortunat. L'últim disc d'en Toti es diu Fill de la Fortuna, i en segons què em considero molt afortunat. Afortunat perquè he pogut muntar aquest concert a Girona, que per cert, a Banyoles no va poder ser, i l'he muntat a Girona, i a partir d'aquí me sento afortunat que en Nan, en Tomàs i l'Adèlia, la Tara i toquem i en tot i sigui. I em sento molt afortunat només per una cosa, pel fet d'organitzar aquest concert o coorganitzar aquest concert, i molt afortunat perquè jo hi seré allà. Com estan els tres quarts? Els tres quarts? Encara feu casament? No, a partir d'aquí no vull cap més comentari. No arribem a l'hora de fa temps. No feu casament, ja. No. Tu sabràs per què ho dius, això. No ho sé, coses de la vida. Escolta, Carles, vindràs un dia a parlar de psicologia? Sí. Sí? Promets? No, jo encantat de parlar de psicologia, sí, perquè m'apassiona el món de la psicologia. Vaja, ho he dit abans. Ets un tio afortunat, t'apassiona, ets un psicomúsic i estàs apassionat per les dues coses. Sí, i també tinc les meves neures i les meves depres i les meves coses, com tot fill d'ahir. Dos amores a la vez y no estar loco, diu Bolero, eh? Sí, pues yo no sé si estoy loco, pero dos amores a la vez. Tu, que hem de plegar. Pleguem. Has de dir alguna cosa, eh? No, que animar que si encara queda alguna entrada... Sí, digues, Jordi. Tu, digues. Demà a les 7, a l'Auditori de la Mercè, tot i més, tot i soler, acompanyat i versionat per d'altres. Concert especial i, per mi, únic.
Després d'ell, gràcies. De res. Després d'ell ve un altre personatge molt interessant. Un senyor que un dia li van dir, aquesta columna que tens a la porta de casa teva, mira que és lletja, per què no ho arregles una mica? Oh, està bé, i en va fer 50. Bé, després de que em sembla que farem l'anunci aquell del matalàs, el de la piscina, ara hem incorporat el McDonald's.